l'arbitratge per àrbitres de l'Hockey Lliga, Miguel Díaz, Jonathan Sánchez. Ha començat la primera semifinal, la bola ja roda, controlava Roberto Di Benedetto. Portugal al contrari, una primera fase amb dues victòries i un empat. Empat contra la selecció espanyola, tres victòries. Compte aquest recull. Gol, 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 gol. Gol de Telmo Pinto al mig minut de joc, recollint una bola a l'interior de l'àrea. Això ha provocat ara l'empipament dels jugadors francesos que s'exclamaven. Ja una temporada a Lisboa i campió d'Europa amb el Reus. La temporada 2016-2017. Ja ha preparat Herman. Mikel Enríquez amb l'estic. Demana que aixequi l'estic de terra. Estic carregat ara de Herman. El llançament! I gol, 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 gol! Gol de França, Rémi Herman. Quina canonada! Ha estat a punt de desviar Enríquez. Ha tocat el ferro per la part de dins. La bola ha acabat entrant 1-1. Empat a França, que malgrat encaixar un gol als 30 segons, està mostrant perill en els seus atacs. Sí, realment, doncs, màquina, realment. Quina potència, és increïble. I fixa't que normalment està encomanat a... Compte aquesta bola, a punt de jugar una mala passada. Xambeli, gol de Portugal. Gol de Rafa Costa. Gol al segon de Portugal, amb una bola que no acaba de treure Xambel. I Portugal, que potser no estava del tot còmode, tampoc desaprofita quan es troba un regal. Li deixen la bola aquí, la bona passada de Souto cap a Rafa Costa. I tot i que Xambel mira de res habitual. Bueno, a vegades amb algun cop o alguna cosa, però això pot trencar i... 15 segons de possessió, controlant Portugal els seus atacs. Souto. Insistint aquí darrere la porteria, encara Souto. Buscava el segon pal i gol! Gol de Portugal, João Souto. Per on ha passat aquesta bola? Gairebé al límit de la possessió. Surto per aquí, surto per allà. Sorprèn a Xambel al segon pal. La cola i fa el tercer per agafar un avantatge de dos gols. 7-33, 3-1 per Portugal. Aquí ho veuen, ha marcat Souto. Crec que Xambel no sap ni per on li entra la bola. Jo penso que l'he rebotat i al final per pilota parada. S'acaba d'ajustar genolleres i guants Carlo Di Benedetto. Ocasió per França en la falta directa. I va Di Benedetto. Troba el ganxo i gol! Gol de Carlo Di Benedetto, que l'aixeca per sobre de Pedro Enríquez. 3-2 a 7-13 per arribar al descans. Es torna a situar dins el partit França. Amb aquest gol d'augment infal·lible, França, bola aturada, gol d'Herman de penal, gol de Carlo Di Benedetto de falta directa. Sí, sembla que s'ajustin les forces, no? Perquè realment... Té un canó. Té recursos, per fer servir el que ell... Preparant ja Gonzalo Alves. Ajustant Xambel. Sota pals. Sonen els timbals a la graderia. I va Alves. Busca el xut. Gol, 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 gol. Gol de Gonzalo Alves, que ha foradat la porteria per posar el 4-2 i marcar el seu setè gol i empatar amb Joao Rodríguez com a màxims golejadors d'aquest europeu. Canonada inapel·lable. Aquí la veurem. Sí, sí. Primer veiem l'acció. Aquest és el tir. Aquest és la... La falta directa de Roberto Di Benedetto, que ha provocat la blau, i aquí el xut. Va. Preparat ja. Desvia Enríquez. Desvia Enríquez amb les guardes. Recollirà. Preparat el jugador del Porto, el monstre del gol. Xambel sota pals. Una altra canonada. I gol, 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 gol. Gol de Gonzalo Alves per posar el 5-2 en el marcador. Comença a obrir una escletxa important la selecció portuguesa. Vegin el xut com l'ajusta. 5-2, segon gol de Gonzalo Alves. Tercer penal favorable a França. El llançament d'Esmier Enríquez. Encara atac per França. Fa la mitja volta
Reverte. Amb l'estic carregat ja. El xut atura Pedro Henríquez. Atura Henríquez, encara continua armant. Aixeca i no ha acabat de picar. 5-2 guanya Portugal en aquesta primera semifinal. I va Carlo Di Benedetto davant d'Henríquez. Entra la rematada, desvia Henríquez. Ha transformat les dues que ha xutat. Això que ho dèiem, eh? Portugal havia fallat fins ara les 5 faltes directes fins avui. Les 5 que havia xutat avui porten 2-2. I va Alves, el llançament, desvia Xambel, amb un llançament ras, encara insisteix Alves, buscava l'entrada. Sí, l'onzena i Portugal segueix amb 6. Compte amb aquest tir. Que... I a punt de jugar-li una mala passada a Xambel, perquè li passava per darrere. Xutarà, que farà córrer el rellotge. Sí. I aquests 13 segons se queden, seran de tràmit. Se saluden ja es comencen els a saludar. Eh? Jugadors d'un i altre equip, a saludant Rafa Costa amb Carlo Di Benedetto, companys d'equip. El Porto, també el d'Ernunes, abraça aquí Renato Garrido, el seleccionador portuguès, felicitant els seus homes. I final del partit, Portugal, primer finalista.